En aquest videotutorial explicarem com funciona el servei de missatgeria interna del curs de programació d'unitats didàctiques. Com podreu veure, a la banda esquerra el primer bloc és el de missatges. En el seu interior trobareu l'enllaç que en clicar se'ns obrirà la finestra de missatgeria. Com podrem comprovar, al ser la primera vegada que utilitzem el servei, la nostra llista de contactes està buida. Per localitzar l'adreça del nostre formador anirem a cerca. I en la cerca de persones indicarem el nom del nostre formador. Ens apareixerà la llista amb els usuaris que hagin coincidit en el nom. En aquest cas ens apareix el nostre formador. El primer que farem serà afegir-lo a la llista de contactes. Això ho farem clicant sobre la icona de la cara blanca que tenim. En aquest moment ja tenim el nostre formador afegit a la nostra llista de contactes. Procedirem a enviar-li un missatge. Per això clicarem sobre el seu nom. Se'ns obrirà la finestra que ens permetrà redactar el contingut del missatge. Un cop redactat el missatge, procedirem a enviar-lo. Com podrem veure, aquest text, podem localitzar el text. En tot moment tindrem accés a un històric de missatges. Podríem també blocar missatges en cas de que fos convenient, i també podríem suprimir de la llista de contactes algun dels usuaris que haguéssim afegit. Un cop enviat el missatge, podem tancar la finestra de missatgeria i amb això tornaríem a la finestra principal dels missatges. Si no hem d'enviar cap més missatge, podem tancar ja la finestra i en el moment de refrescar, quan ens hagin respost la persona, el formador, podrem veure que ara en el bloc de missatgeries tenim una variació. Ens apareix el nom de l'usuari que ens acaba de respondre un dels missatges, ens acaba d'enviar un missatge, i al costat tenim aquest 1 que ens indica el número de missatges. Si cliquem en aquest número 1, accedirem a la finestra de missatges on podrem llegir el contingut de la resposta. Si creiem convenient, en la mateixa finestra tenim l'espai per poder respondre novament al missatge rebut. Fins aquí aquesta petita introducció al servei de missatgeria interna.